El que sé és que me parlen molt d'un alcalde franquista que va veure després. Primitivo. I que un partit de futbol que estaven perdent va entrar a la mitja part i van guanyar. Anava la pistola. I qui li tenia respecte, o temor, no ho sé. Pues sí, en este ambient ja saben. Aquí un masclisme brutal, eh? La dona no existia. I els homes parlant malament a les dones davant de tothom i era natural. 2 cerveses com pugues. Sí! Uns crida a les dones. Xec, xec, mon pare. Una vegada vaig dir, no li xia de la mare, sí. S'ha acabat això. Ferits per la policia espanyola l'1 d'octubre. Els càrrecs i servidors públics detinguts i imputats. Una campanya electoral prohibida. El dia 1 d'octubre no només vam guanyar un referèndum d'autodeterminació, també vam protegir els drets d'expressió, de reunió, d'informació i el dret al pluralisme polític. Això és els drets bàsics d'una democràcia. La sobirania és ja del poble, com sempre hauria d'haver estat. Ara Catalunya viu, existeix. I tant que existeix que està lluitant. Em vaig sentir més que mai català, perquè en aquella catalanitat la vaig tindre que amagar tota la vida. I no existia. Només quan parlava amb meus pares a França, que sempre han parlat català. Bueno, tortosí. I això sí que m'ha despertat l'identitat.